11 de la nit del passat dissabte, la policia local de Sóller rep una telefonada presumptament de la víctima Maria Rosa Martínez, explicant que el seu home s'ha intentat suïcidar. Ràpidament, agents de la policia i Guàrdia Civil es personen a la finca de Camprohom i traslladen Jaume Mayol a l'hospital. Dues hores més tard, Maria Rosa es persona a la comissaria de la policia local per denunciar que el seu home l'havia insultat i la vigilava. En aquell moment també assegura, però, que no havia patit cap tipus de maltractament físic. Els agents passen immediatament el cas a la Guàrdia Civil, que ara investiga el contingut exacte d'aquesta reunió entre la policia i la víctima per tal d'esclarir els fets. Dilluns passat, al voltant de les 4 de l'hora baixa, l'home de Maria Rosa la va presumptament asfixiar a la casa on vivien entre Deà i Sóller. Després, l'home es va suïcidar amb un tir d'escopeta. Feia poques hores que havia rebut l'alta a l'àrea de psiquiatria de l'Hospital de Son Llàtzer. Complia així l'amenaça d'acabar amb la seva vida si no accedia a continuar amb el seu matrimoni. Els tants tres ajuntaments hem de fer el que podem fer, que és donar tot el suport i aportar tot el que tenim de forma social per intentar que aquest glob sigui el menys traumàtic possible i que se vagin recuperant el millor possible sense cap trauma. Què farem? Ho posarem tots els medis que siguin necessaris perquè vagi bé. A la una del migdia, Fornaluts, s'ha fet un minut de silenci davant l'Ajuntament i s'ha llegit un manifest recordant Maria Rosa. Ella sempre estava molt disposada a ajudar a tothom, sempre tenia una riada molt simpàtica i la trobarem a faltar. Jo, la veritat, que m'ofereix que no ha passat res encara. Està previst que avui a hora baixa s'oficiïn els dos funerals a Sóller, el de Maria Rosa a les 7 del capvespre a la parròquia de Sant Bartomeu, el d'ell una hora més tard a les 8 a l'església del Sagrat Cor.